Avui ens trobem enfront de l'aprovació inicial del Reglament Orgànic Municipal. El seu sentit més profund és el de facilitar al final la convivència i també l'organització de l'Ajuntament d'una forma democràtica, proporcionant canals de relació entre administracions i administrats. El seu coneixement i aplicació és d'interès per a representants polítics, per a personal de la casa, per a entitats cíviques i, en definitiva, per tota la ciutadania. Malgrat ser una normativa, la seva pretensió al final és la de canalitzar amb fluïdesa el debat, la decisió i la gestió de l'Ajuntament, així com els drets que els ciutadans i les ciutadanes tenen envers el seu òrgan de l'administració més proper. Hem de ser sinceres, com han fet les companyes que ens han precedit, i afirmar que no ha estat gens fàcil arribar als acords polítics suficients que condueixen a la seva definitiva aprovació. L'esforç, però fins i tot les necessàries concessions inherents a qualsevol negociació són prou profitoses i serveixen per a dotar-nos d'un mitjà tan important per a l'organització de la ciutat de Lleida. Dit això, i reconeixent que totes hem fet concessions en pro del consens i els acords, nosaltres no podem votar a favor del text si no hi ha una menció específica que refereixi als consells de zona. I per què això? Doncs per diversos motius. El primer, no estem d'acord en que l'esmena als consells de zona es supedita a l'actual reglament de participació ciutadana. També entenem que és una fal·làcia defensar que si incloem els consells de zona en el ROM també hem d'incloure la Federació d'Associacions de Veïns. Per què? Doncs reconeixent la tasca que fa, òbviament, la Federació d'Associacions de Veïns i també tenint en compte que hi ha el seu propi reconeixement en la regulació, fet que els permet participar en el ple i també en totes les comissions, la pròpia federació i les associacions de veïns són membres nats dels consells de zona. I això vol dir que quan nosaltres parlem dels consells de zona o de barri, també parlem de la FAP, també l'incloem en aquest projecte, juntament amb les entitats socials, culturals, esportives, lúdiques, de lleure, entitats formals, no formals, les associacions també de comerciants, les AFAs i els veïns i les veïnes que a títol individual volen participar en aquests espais que els aglutinen a tots i cadascun d'ells. Per tant, defensem el reconeixement formal d'aquest espai participatiu a Lleida, als consells territorials, perquè entenem que a Lleida els seus habitants, les seves organitzacions socials i també la resta d'agents que configuren la ciutat han mantingut una constant lluita per millorar la qualitat de la seva democràcia. I per tant, amb l'esmena el que pretenem recollir és aquest llegat i cristal·litzar-lo en el ROM.